una altra vegada i com cada 25 de novembre ens hem d'ajuntar per tirar contra la violència masclista en totes les seves formes. Per molt que ens desanimin les xifres, sempre creixent de la violència masclista que patim les dones, no poden deixar de denunciar-les una vegada més. Les agressions físiques, les violacions, els abusos sexuals, l'assetjament, les mutilacions genitals, els casaments forçosos, l'homofòbia, la violència vicària, aquella que pateixen les criatures a mans d'homes que volen fer mal a les seves mares, però també les violències indirectes, la violència simbòlica per quan les dones no són presents a bastament en el relat històric, la violència institucional que exerceix l'administració que no posa prou recursos per atendre les víctimes, o la violència estructural que no impedeix el pas de les conductes violentes i les normalitza. L'any 2021 hem assistit a l'enèsima reculada del dret de les dones en la crònica dels recents esdeveniments a l'Afganistan. El món observa sense immutar-se, com si fos una cosa tolerable o fins i tot normal que un estat pugui privar dels seus drets elementals a la meitat de la població. La tortura, l'aniquilació, la violació marital i el maltractament de la meitat de la població d'un país no és prou argument per molestar-se. Les dones afganeses són els negres de l'apartheid d'avui, el jueu del nazisme, però les organitzacions internacionals sembla que mirin cap a una altra banda. És evident que no n'hi ha prou amb el que s'està fent a l'àmbit institucional. Necessitem més voluntat i esforç perquè la violència no només continua existint, sinó que està augmentant de manera perversa, sense que se facin les passes necessàries per erradicar-la. Les promeses i els discursos durant les campanyes electorals no ens serveixen de res. Necessitem polítiques feministes reals, que siguin transversals, que hi hagi prou recursos econòmics, valentia i una aposta ferma i decidida per garantir a totes les dones una vida lliure de violència masclista. Necessitem que tota la societat reaccioni perquè n'estan fartes de veure com la violència masclista se sustenta en el silenci, la desídia i la passivitat d'aquesta societat. Fartes de la normalització de la violència masclista, fartes de la violència institucional, fartes de les traves burocràtiques del sistema masclista, fartes de ser ciutadanes no protegides, fartes de la justícia patriarcal, fartes de l'assetjament digital, fartes de la violència vicària, fartes de la violència obstètrica, fartes de la cosificació de les dones, fartes dels abusos sexuals i violacions, fartes de que les Balears siguin l'objectiu de turisme sexual, fartes de la violència contra les dones. Gràcies.